Hola, salutacions des d'Alacant, a la comarca de l'Alacantí, a tots els germans i totes les germanes de la llengua. Soc Xavier, en nom de la colla dels nanos d'en Romeu d'Alacant. Som una associació que treballem per a defensar i recuperar el patrimoni cultural d'Alacant i volem celebrar amb vosaltres la Diada de Sant Joan. La data de Sant Joan és una data molt significativa i simbòlica per a la nostra llengua, i a la vegada és una data que ens ha deixat més de 400 refrans. Des de la colla dels nanos d'en Romeu volem compartir amb vosaltres un refran que diu: baralles per Sant Joan, pau per a tot l'any. Aquest refrà fa referència a que no cal donar-li rellevància i importància a les coses que no se tenen. Tot forma part d'una teatralitat de relacions humanes per la possessió de béns. A la vegada també es deia perquè al mig any era quan es negociava el preu del lloguer de les terres. Enguany és un any un tant estrany i tan difícil, però volem encoratjar-vos per a celebrar Sant Joan, per a mantenir viva la flama de la llengua, per retre homenatge a la gent que ens ha deixat, però també per celebrar la vida. Així que des de la colla dels nanos d'en Romeu us animem a encendre una flama, una espelma a balcó la nit de Sant Joan. Així que aquest Sant Joan encén la flama per tu. Mm.